sé, crido com una vaca frisona al mig d'un vell prat d'Astúria, sé. El test Mamífera va aconseguir ahir una plaça per a la final de la 6a edició del torneig de dramatúrgia de les Illes Balears. I el meu eco ressona en el ventre de milers de mamíferes d'arreu del món que comprenen i comparteixen el meu dolor. Sandra Monclús i Biel Vizquerra defensaren l'obra de Mar Pla, que s'imposa a l'altre test Welcome, que llegiren Bàrbara Roig i Albert Meli. Per intentar complacer una vez más a todos aquellos que tienen ilusiones y sueños, porque no se puede vivir, ¿verdad?, sin ilusiones y sin sueños. El glamour i el bon humor el posà Josep Orfila, que va ser la mestressa de cerimònies del torneig. I li vaig dir al Toni Gomila, quan em va trucar, que em va proposar per fer de presentador, que dic, o sigui, Toni, dic, no entenc per què no li heu dit a Victòria Maldi, o sigui, per què m'ho estàs dient a mi si jo no ho he fet mai, saps?, i no sé si ho faré bé. Però tot està preparat i amb ganes que comenci el torneig. Saps que els actors que les interpretaran només els han conegut els propis autors dues hores abans, no? I per tant tot se crea com un joc on al final el públic és un element més que participa, no? És una experiència, crec, molt espontània. Avui a les 8 al Mar i Terra de Palma s'enfronten a la segona semifinal els testos de Lluc i Portes i Xavier Uri. La gran final serà el 18 de gener.